Us presento a l'Ingrid. Es podria definir com una noia presumptuosa, capaç de cridar als quatre vents qui és i què té, quan en realitat només viu en una fantasia inventada que a poc va introduint al seu món. M'agrada espiar els veïns. Jo els veig a ells, però ells no me veuen a mi. Cada vegada que intenta saber cap a on va, el seu cap s'enreda més. Això és fastigós,